Em dic Àngela Vilà, soc infermera de la Unitat de Continuïtat Assistencial de l'Institut d'Assistència Sanitària i us parlaré del procés de crònics que s'ha anat treballant dins de l'Aliança Estratègica ICSIAS. Com sabeu, el tema del malalt crònic és una línia prioritària del Pla de Salut i el procés de crònics va néixer amb la visió de fer una atenció integral, sobretot en aquests pacients crònics complexes i amb malaltia crònica avançada, amb els quals ens estem focalitzant perquè hi hagi una disminució del nombre d'urgències, una atenció més integrada entre les diferents línies assistencials i entre serveis socials i serveis sanitaris, i que aquest pacient tingui l'atenció adequada en el moment adequat. El grup de treball va estar format per diferents professionals, tant de l'Institut d'Assistència Sanitària com l'Institut Català de la Salut, tant de la línia hospitalària com de sociosanitari, com de salut mental i d'atenció primària. Hi havia professionals de medicina interna, un psicòleg, infermeres hospitalàries i d'atenció primària, professionals i infermeres de gestió de casos, també hi havia professionals de l'àmbit de serveis i a partir del primer treball amb el grup de treball es van dividir en diferents subgrups. Hi va haver-hi el subgrup de registre únic, el d'hospital de dia de suport, el de l'atenció urgent del 7x24, els subaguts, la valoració integral a l'hospitalització convencional, el subgrup de gestió de casos i el subgrup de coordinació en primària i com aquests pacients entren en els programes de control i seguiment de pacient crònic complex i amb malaltia crònica avançada. A partir de la feina de cada un dels subgrups es va crear un grup de seguiment que era el que havia de, en primer lloc, elaborar els documents marcs i les eines per tirar endavant totes les propostes. S'ha elaborat un document d'atenció d'aquest pacient crònic complex a l'hospitalització convencional que actualment està sent la guia de com es treballa aquest tipus de pacient tant a l'Hospital Santa Caterina com a l'Hospital Josep Trueta i que les direccions l'estan implementant. Es va elaborar un algoritme d'actuació amb alternatives a l'hospitalització d'aquest tipus de pacients, que és aquest document que tenim aquí penjat i que és una eina que els professionals, sobretot de primària, tenen per saber en cada moment com adreçar-se i quin és el contacte que han de fer amb la unitat de subaguts, amb l'Hospital de dia de crònics i està homogeneïtzat tant per l'Hospital Santa Caterina com per l'Hospital Josep Trueta. A més, en aquest document també els especifica com es farà el retorn informatiu a l'atenció primària. També des del grup de seguiment es va fer una proposta d'indicadors amb els quals mesurar com es fa aquesta atenció del pacient crònic complex i malaltia crònica avançada, com emetre els resultats de tot aquest treball. Valoro molt positivament l'experiència en quant a com treballar multidisciplinàriament, perquè penseu que en el grup de procés de crònics hi havia moltes mirades diferents de diferents professionals i el que no veia un ho aportava l'altre. Els documents elaborats són útils i s'estan fent seguir actualment per la pràctica diària i s'ha fet una difusió de tot el procés amb unes sessions en els diferents, per exemple, dins de l'hospital, tant a l'Hospital Josep Trueta com al Santa Caterina, s'ha fet unes sessions de formació a tots els professionals, tant mèdics com d'infermeria, de què és un pacient crònic complex, què és el pla d'intervenció individualitzat, com són els circuits, i a primària el mateix, i això va bé perquè tothom conegui la feina que s'ha fet.
De cara al futur, doncs, queda fer moltíssimes coses, perquè nosaltres hem començat una feina, però ara queda desplegar tot el que deriva d'aquesta feina que s'ha iniciat. Jo penso que s'està en un moment de canvi de model assistencial i està ajudant en aquest canvi. Sobretot en el pacient crònic complex i malaltia crònica avançada, penseu que hem de canviar i deixar de fer aquesta atenció reactiva a fer una atenció i un seguiment proactiu preventiu. Llavors, si no treballem conjuntament, si l'atenció hospitalària no dona aquest suport que necessita l'atenció primària per fer tot això, doncs tot això no serà possible. Llavors, penso que s'han sentat les bases per anar cap aquí. Tot el que vingui a partir d'ara, treballat d'aquesta manera amb les diferents visions, penso que ajudarà a que es pugui aconseguir una atenció per a aquest tipus de pacient que, evidentment, incrementi la seva qualitat de vida, però sobretot la seva percepció de l'atenció, perquè el que valoren és que estiguem coordinats, que anem tots amb els mateixos objectius, no hi hagin duplicitats i això fa que tant el pacient com el familiar que estan vivint situacions complexes se sentin molt millor atesos.